És a dir, molt sovint sentim parlar d'independència, de rotllos d'aquests que estan molt de moda, no? Doncs intentaré fer una visió cronològica des de principis de segle fins a l'actualitat. Primer vull fer un seguit de comentaris, no? Aquests processos que veurem, al principi havia pensat processos d'alliberament nacional, però no tots ho són, no? A més veurem que hi ha casos que se crea un estat, se separa un estat i després se torna a reintegrar, no? Vull dir... I també veurem que una cosa tan important com voler ser un estat no basta, sinó que també hi ha d'haver qualcú que li interessi que tu siguis un estat. M'explico? És a dir, molt sovint se diu, no, és que aquests volen ser independències, que volen ser un estat, d'acord. Però també hem de saber, hi ha qualcú que potenci que li interessi que tu siguis un estat. Això també intentarem resoldre i... jo he deixat, faré una evolució cronològica i deixarem per al final els casos que jo considero que són objecte de discussió, de controvèrsia, no? Les coses no resoltes, no? Molt bé, aquí teniu el mapa d'Europa a principi de segle. És a dir, és un mapa que és bastant desconegut perquè bàsicament veiem que Alemanya és molt més gran del que era avui en dia, l'imperi austro-hongarès, l'imperi rus i nacions que avui en dia hi són, en aquest principi de segle no hi era. És a dir, els únics estats que pràcticament han mantingut les seves fronteres són França, Espanya, Bèlgica, Holanda i Itàlia. Tota la resta ha canviat. Què és que va passar perquè aquest mapa d'Europa canviés al llarg del segle? Només he dit que el segle XX és segle de revolucions, el segle de urbanització, el segle d'invenció tecnològica, el segle en què se forma una classe obrera, en què tindrem el moviment d'esquerres, en què els partits socialdemòcrates aconseguiran el poder, i que hi haurà dues guerres mundials que modificaran absolutament aquest mapa. També volia dir que no només parlam de creació de nous estats, sinó de modificació de fronteres prèvies. Això també, i moviment de població, que són elements que no s'han tingut en compte abans, o s'han tingut poc en compte quan se parla de nous estats. Aquí jo voldria parlar un poc de la primera independència, que és l'independència de Noruega. La primera independència de Noruega té lloc en un context que és principis de segle, quan l'any 1904 s'ha produït la gran entente entre França i Anglaterra, que durant el segle IX s'han variat i a partir d'aquest moment decideixen que han de col·laborar. Això serà molt important pel tema de les aliances futures. En principi, Noruega formava part de Suècia, el que passa és que només compartia el rei i les relacions exteriors. Què va passar? Que la dieta, el Parlament, va decidir tenir representació diplomàtica exterior, cosa que el rei de Suècia s'hi va negar, el govern va dimitir i el nou govern que surt decideix que no, que volen ser independents i a més duen a terme un referèndum que s'aprovava per 90 i pico de la població. Això passa l'any 1905. És un cas de separació força civilitzada, que és el que volien els catalans avui en dia. Penseu que Suècia i Dinamarca eren països escandinaus, tenen molt de trets en comú, d'estructura social, i que l'imperi suec se va venir. De fet, era un estat quasi confederal, només compartint relacions anteriors, però suposo que la pressió va ser prou forta com perquè el rei decidís aprovar aquesta secessió. Com a tret curiós, dic que a partir d'aquest moment, si esteu sociolingüística, el noruec té dos estàndards. El Bokmål té dos estàndards, una és la zona de l'interior i l'altra és la costanera. Però això ja seria una altra història, no? Però és un fet curiós.
Anem al següent cas, que seria el cas d'Albània. Albània pertanyia a l'imperi otomà i l'any 1912, gràcies a la intervenció d'Itàlia i Àustria, l'imperi austro-hongarès, Albània se separa de l'imperi otomà. L'imperi otomà és un imperi que ha dominat gran part del sud d'Europa, sobretot d'Europa oriental, i que així com entra el segle XX anirà retirant les seves fronteres. De tal manera que la configuració actual de l'estat turc vendrà a partir de l'any 1923, quan s'estableixin de les fronteres actuals. No? Val, què passa? 1912, secessió. Què passa? Tret molt important. Quasi la meitat de la població albanesa queda fora d'aquestes noves fronteres. Això durà problemes amb el temps. Recordeu que la pròxima independència de població albana Kosovo serà l'any 2008, Kosovo, no? Que se separarà de la confederació de Sèrbia. No? Albània va patir una situació, un dels països més pobres d'Europa, va tenir una monarquia, a partir de la Segona Guerra Mundial va caure sota domini italià, no? I després va caure sota domini comunista durant 40 anys. Un dels règims més estalinistes d'Europa. No? De fet, tenia tota la costa i tota la part plena de búnquers esperant una invasió exterior. En fi, és a dir, tornem allà. A qui interessa? Interessa Itàlia i Àustria per afablir un gran imperi, en aquest imperi otomà. Però, evidentment, hi havia un desig d'independència. No? Finlàndia. Finlàndia pertanyia a Rússia, a l'imperi rus, però havia estat fins al segle XIX part de Suècia, després, a principis de 1809, se creés Gran Ducat de Finlàndia, que pertany a Rússia, i el Lenin, quan torna l'any 17 per preparar la Revolució Russa, ja a les seves papers teòrics ja manifesta molt clarament la necessitat de donar la llibertat nacional a tots aquells territoris de l'imperi rus que ho desitgin. I un d'aquests territoris és Finlàndia. Finlàndia, l'any 1907, proclamarà la independència respecte a l'imperi rus. La revolució russa ha triomfat, els primers anys de la revolució són molt profitosos perquè la teoria leninista, sobretot fins que arriben a Stalin, és de donar llibertat nacional a tots aquells territoris de l'imperi que ho desitgin, se codifiquen moltes llengües, i l'estructura de la Unió Soviètica en manco, teòricament, serà una estructura federal i que inclourà un tractat d'autodeterminació. Que s'enllaces que no, ja és un altre tema. Però fins al Lenin, fins l'any 24, és una època de reconeixement de la plurinacionalitat de l'imperi rus i dona com a conseqüència de ser Finlàndia. Com a curiositat, les illes Åland, 300.000 persones, només parlen suec. Evidentment d'un domini de segles de Suècia en queda, no? Un 10% de la població de Finlàndia sueco parlant, però la Constitució finlandesa respecta aquestes minories. En qualsevol poble de més de 8.000 habitants ja s'estableix un sistema de cooficialitat. Bé, si quedeu ells, les illes Åland, les veus aquí, no? Aquí, són aquí. Va, Irlanda. Irlanda havia format part de l'imperi britànic des del segle XV. A principis de segle, és molt important dir que l'any 1845 hi ha una gran fam que, com a conseqüència d'això, de 4 milions que tenia l'illa, 1 milió mor de fam i l'altre milió emigra cap als Estats Units o cap a Austràlia. Això és terrible. Durant el segle XIX, els independentistes irlandesos demanen una home rule, que és una espècie d'estatut d'autonomia, que es promès i rebutjat, 1845, 1902, el darrer 1916. Com a conseqüència d'això, la Pasqua de 1917 hi ha l'aixecament popular irlandès. Severament reprimeix una repressió molt forta, els capitals tots són afusellats, si aneu a Irlanda i visiteu el castell de Dublín, es demana que hi és por d'imperial britànic i se nota. No? I s'aconsegueix, finalment, hi ha eleccions del 17 i a Sinn Féin,
aconsegueix la majoria de diputats per al Parlament de Westminster, però decideixen que no van a Westminster, que se queden i que proclamen l'independència. Hi ha una guerra civil i els anglesos finalment, 1909, reconeixen l'independència d'Irlanda, però amb una salvetat que és Irlanda del Nord, en què aquests 6 comtats de majoria protestant que havien emigrat durant el segle XVI-XVII d'Anglaterra i d'Escòcia i s'havien instal·lat, decideixen que no volen formar part d'Irlanda. I aleshores se produeix la secessió. Hem de tenir en compte que la invasió en el segle XV d'Irlanda havia fet que totes les terres fèrtils, sobretot de la part oriental, Dublín i llavors, estiguin en mans de britànics. Varen dur la llengua. La zona atlàntica, la part occidental, era la més pobra. De fet, el pes econòmic, cultural, polític, sempre l'ha dut d'aquesta zona. I per tant, la gent que va fer la revolució per la independència, la gent educada en anglès, i la disjuntiva que s'estableix quan se crea un nou estat d'Irlanda entre una Irlanda irlandesa gaelicoparlant i una Irlanda britànica, la que guanya és la britànica. Penseu que quan se produeix una independència d'Irlanda només un 15% de la població parla gaelic irlandès. I això encara ha anat a menys. Després ja, quan passarem cronòlicament, ja anem a final del segle XX, 1968, per parlar de la violència, però això és una altra història. No? Per tant, Irlanda s'independitza de 1921. Després forma part, és neutral de los suans, la Segona Guerra Mundial, és una història un poc peculiar. No? I els irlandesos és una terra de migració, una terra pobra, una terra de misèria, de migració. Vale. Ara anem a la Primera Guerra Mundial, en què el Tractat de Versalles suposa fi dels imperis centrals i el naixement de nous estats. Polònia, Txecoslovàquia, Hongria, Iugoslàvia, les repúbliques bàltiques i Finlàndia. Àustria, que era reduït una cinquena part, i d'altres estats que eren guanys territorials. Romania, Bulgària i Itàlia. És a dir, qui guanya una guerra, el guanyador, és el que s'endú les guanyes, el profit. No? I sobretot s'enduran dues onades d'independència que tindrem. Europa Occidental serà la fi de la Primera Guerra Mundial i el desballestament de l'imperi soviètic a final dels anys 90. Seran els dos grans moments. No? Aquest primer moment, clar, l'imperi austrohongarès era una cosa que, en fi, ja era qüestió de temps que passés. Era un estat plurinacional, havia reconegut un poc la peculiaritat d'Hongria, però quan perden la guerra, polonesos, els txecs, tota la gent, eslovacs, tothom vol un estat i finalment és així. Per què? Perquè el Tractat de Versalles posarà els fonaments de l'Europa a la postguerra. Establirà fronteres i en Wilson, dels Estats Units, que penseu que els Estats Units entregarà l'any 17 i totes les potències europees han quedat endeutades, Anglaterra i França, en sobre els Estats Units, i qui paga mana, en Wilson, en els seus 14 punts, es deu sobre l'autodeterminació, que reconeixerà l'autodeterminació d'aquestes nacions. Què és el que s'acercava? Afablir els imperis centrals, Rússia i l'imperi estrongarès. Si tu es portaries un imperi, el debilites, i per tant impedeixes que torni reviscolant. És evident això, no? Va, que és molt important, que també tindrà, és que Alemanya no és convidada a participar en el Tractat de Versalles. Senzillament se li donen les condicions i això és el que hi ha. I clar, quan s'arriben les notícies del Tractat de Versalles, és que són terribles perquè és un deute que és inassumible. Penseu que en Keynes, que és economista britànic, té un llibre que diu Les conseqüències econòmiques de la pau, on diu que aquest deute Alemanya no el pagarà mai. I efectivament no el podem pagar. Tot això provocarà que la República de Weimar, que neix, l'any de 8, estigui polaritzada entre dretes i esquerres. No? Penseu que es punx de Hitler, l'any 23, i l'assassinat de Rosa Luxemburg l'any de 9. Però és aquí l'imperi otomà com, a poc, s'ha anat reduint Bulgària, Romania, Sèrbia, Bòsnia, Montenegro, tot això, fins que quedarà reduït pel tractat de Lausanne a les fronteres actuals. Aquest tractat també va provocar moviments de població, és a dir, de població grecoparlant a Turquia cap a Gràcia
i de turcoparlants cap a Hongria. És a dir, se volia la homogeneïtat ètnica d'aquests nous estats que sorgeixen. Vale. Aquí tenim el mapa posterior a la Primera Guerra Mundial, en què veiem que han sortit nous estats, les tres repúbliques bàltiques que s'han independitzat de l'imperi rus, Polònia, que després de 120 anys entre Alemanya i Rússia tornen a renéixer. Hi ha un acudit que diu que el poble que està més a prop de Déu és polonès, perquè té els alemanys i els russos entre i va cap a dalt, està a prop de Déu, perquè és un poble que ha patit moltíssim durant tota la seva història, entre els alemanys i els russos. Txecoslovàquia, Àustria, que és la cinquena part, Hongria, ara en parlarem, pel tratat de Trianon, pràcticament perd la meitat del seu territori. I això serà una conseqüència greu per futur. Hi ha una minoria molt important d'hongaresos a Romania, de 2 milions d'hongaresos. Més minories d'alemanys per tot Europa, més jueus. És a dir, aquest mapa posa, en certa manera, els fonaments dels conflictes que sorgiran 20 anys després. Hi va un militar francès que quan va saber el tractat de Versalles va dir d'aquí 20 anys tornen a tenir guerra. És a dir, aquesta és Europa del 23, que veus com ha quedat l'imperi germànic, que ha quedat separat aquests anys, la Prússia Oriental que queda separada, el Sarre ha passat a França, ha nascut Txecoslovàquia, tot això a Hongria, Iugoslàvia ha nascut com a nou estat, que serà una federació, i Romania. Per cert, jo havia estat que havia comprat la Primera Guerra Mundial quan l'any 1914 s'assassina el pretendent Francesc Josep en el tron i provoca, per una guerra d'aliances, la Primera Guerra Mundial. Itàlia ha guanyat, Trieste ha guanyat territori, i aquesta és el mapa que sorgeix. Vale, fixeu-vos d'Hongria el que ha passat. Això és el present d'això, és el mapa d'Hongria, però parts que han anat a altres territoris. Bueno, jo soc una persona que m'agrada viatjar, m'agrada el trekking, i aquest estiu vaig ser de trekking a Eslovàquia en les Tatres. Aquí on estava la casa, la dona, m'ha de comptar, jo no sé qui és una minoria hongaresa a Eslovàquia, és 1 milió, i son pare escoltava això, era eslovac nascut a Hongria, com a conseqüència d'un moviment de població en el segle XVI-XVII, i sa mare era hongaresa, nascuda a Eslovàquia, de sa minoria hongaresa. Quan va acabar sa guerra, per nacionalitzar com eslovacs, el govern va dur aquesta gent d'Hongria cap a Eslovàquia, i què va passar? Que se van acabar, pues, hongaritzant. No? Això és un exemple de que a l'Europa Oriental hi haurà minories escampades de pertot. No, no, per molt que aquestes fronteres hi haurà minories, per exemple, la minoria hongaresa a Romania són 2,5 milions, és un factor molt important. A Sèrbia, Croàcia, en fi. Tot això a Hongria va provocar un daltabaix molt important. Penseu que el Parlament hongarès és una part de la gent del Parlament que està predestinat, un dia aquests diputats de les terres del fora, doncs que s'ho nasquin, no? Però bueno, això és pràcticament de moment i aquestes fronteres no se modificaran. Vale, Alemanya és un altre cas. No? Aquí tenim el Sarre, Alsàcia i Lorena, i aquí tenim tot això que passa a Polònia, no? Quan neix. No? Clar, això pues, serà els fonaments de la discòrdia que una vegada que Hitler vivint es poder, doncs provocaran una situació de conflicte. Per tant, Alemanya, mireu les fronteres que tenia l'any 14 i les que té ara. Pràcticament ha perdut la meitat de territori. Així també ha perdut dues guerres. Aquí teniu les minories alemanyes, a Hongria, que no són molt importants, a Alemanya, que són els sudetxets, que això l'any 38, pel tractat de Múnich, en Hitler se va nacionar. Ell va crear el protectorat de Bohèmia i Moràvia, ell va incomplir el tractat, perquè només va dir que només s'uniria aquestes parts, però se va menjar tot a Txecoslovàquia. I clar, és a dir, quan els anys 30, a partir de la crisi del 29, clar, l'economia alemanya fatiga absolutament, depenia dels crèdits nord-americans, dels pagaments dels deutes, i quan els bancs americans s'enfonsen i volen cobrar, és impossible. Vull dir,
ja si durant els anys la situació havia estat trempejant, perquè els anys 30 s'acumula, se dispara, i en Hitler té un missatge molt fàcil, és a dir, no pagarem el deute, mos rearmarem i tornarem a la glòria com estava durant la Primera Guerra Mundial. I evidentment, i després, l'empresariat nord-americà, perdó, alemany, que està molt assustat dels comunistes, recordeu la escena de la pel·lícula aquella, Cabaret, en què fan voltes per Berlín i diuen, bé, els deixarem governar, quan governin ja els controlarem. Diu un empresari és altre, no? No, no serà així. I en Hitler, a més, vol que tots aquests territoris alemanys que formaven part, que aquestes mines alemanyes han estat sempre allà del segle XIV-XV, no gent... És com si nosaltres, els mallorquins, penseu una cosa, mostraguessin tots i d'un dia passat l'altre m'ordenar dient torneu d'anar de Mallorca. Això és el que passava l'any 45 en el sud-est, saps? D'un dia passat l'altre són les 9, avui vespre a les 9, tothom en estrem i t'han d'anar cap a Alemanya i tu d'aquí ja no tindràs res més. Això és el que passava l'any 45, no? I després, les minories jueves que n'hi ha, sobretot a Europa Oriental i a Polònia i a Hongria. Bé, això és un poc el percentatge de jueus que hi ha a Polònia, Alemanya, França. Fixeu vos que n'hi ha molts a Polònia, n'hi ha molts a Hongria, bàsicament. Això, per què ho dic? Home, doncs perquè la guerra provocarà una autèntica neteja ètnica. Primer de jueus, Europa Oriental, que la conseqüència serà la creació de l'estat l'any 48, i per una altra part, quan acabi la guerra, tota aquesta població que vivia a Alemanya, a les fronteres, que ara formarà part dels nous estats de Polònia i Txecoslovàquia, seran expulsats. Expulsats. Literalment, expulsats. Ara mos n'anam a un estat nou que neix de 1929, que és l'estat del Vaticà. L'estat del Vaticà neix perquè neix a través del tractat de Lletrà entre el Mussolini i la jerarquia catòlica. I per què? Quan s'unifica Itàlia l'any 1860, el Vaticà no reconeix el nou estat italià. Senzillament considera que ha sortit uns territoris que no són seus i aquesta situació s'anirà allargant fins ben entrat al segle XX. Què passa? A veure, tenint en compte que Itàlia és un país catòlic i que se començaven a entendre que necessitaven l'aprovació de l'Església catòlica en el nou estat i el reconeixement de fronteres. Sobretot quan era un país que els papes pràcticament tots eren italians. I quina va ser la solució? Quan en Mussolini arriba en el poder l'any 22, comença a pensar i diu, jo, per meu estat feixista, necessito suport de l'Església contra els comunistes. I pensant que quan digui que va ser una guerra mundial d'Itàlia, recordeu Novecento, que era sàgicament popular, i que les guerres italianes i mentre feixisme. Quan maten en Matteotti l'any 22, se marxa sobre Roma, en Mussolini arriba en el poder, i, clar, en Mussolini diu, farem una cosa. Jo els donem l'estat del Vaticà, que com me n'acabem, una cosa així, no? Seria inca, una cosa petita, i jo li garanteix que l'Iglesi, que jo faré la doctrina sagrada de l'Iglesi, els donaré moltes preventes dins l'ensenyament, dins tots els àmbits de la vida social, dins la legislació civil, matrimonial, i me guanyaré el suport de l'Iglesi. Efectivament, va ser matrimoni i convenient. De tal manera que l'any 29, per estar tratant de lletrar, s'estableix la ciutat del Vaticà, com està independent. I el papa, doncs, té el seu estat. És així. I aquest matrimoni ha funcionat fins avui. Pensava que la postguerra italiana, la Guàrdia Cristiana, va governar durant 50 anys amb el suport explícit de l'Iglesi papat. Europa, 1945, ha acabat la guerra. Una guerra terrible, 50 milions de morts, 10 milions de russos morts, 6 milions de jueus morts i una divisió en dos blocs.
Val. A partir d'ara, tot això farà que Europa, tots aquests processos que han dit d'independència prèviament, tot això s'aturarà. S'aturarà perquè nous règims que s'establiran, tant una part com l'altra, voldran tranquil·litat i voldran unes fronteres fixes. Primer de tot hi ha el tema del comunisme, és a dir, tot el domini d'Europa Oriental, si fa o no fa, correspon en els períodes que van ser lliurats per la Unió Soviètica. Jugoslàvia és un cas a part perquè va ser lliurat per mateixos partisans, per Tito. I en Tito va mantenir un equilibri federal durant 40 anys, pràcticament. Va ser per trampejar totes les altres que té, una altra nacionalitat mesclada, religió mesclada, vull dir... En fi, tota Europa Oriental en general és un discontinuum d'identitat nacional. Vull dir, no, no és com, per exemple, els països catalans o Espanya o França, que tenen una identitat nacional fixa, sinó que això ha anat variant. Penseu que aquest país, els primers natals del segle XX, van estar sota el domini feudal, no? Com a estructura socialment, sota el feudalisme. Van passar de feudalisme a el comunisme, sense intermèdia. A més, eren països agraris, bàsicament. No hi havia industrialització. Val, això fa que fins pràcticament la caiguda del bloc oriental, l'any 1990, no hi haurà independències nacionals. Explicarem els casos que hi haurà, que és el cas de Malta i de Xipre, que s'assemblen més a processos de descolonització que no a processos d'alliberament nacional o de creació de nous estats. Penseu que és una època en què Europa està exhausta, en què la gent està cansada de la guerra, la gent no vol més, tothom. Tothom vol un futur millor. Fruit d'això tindrem les Nacions Unides, tindrem el que serà la creació de l'estat de benestar a l'Europa Occidental, és a dir, el que se'n diu el gran pacte entre l'esquerra socialdemòcrata i la dreta democristiana, en què hi haurà sanitat, educació, pensions, l'estat social, que se'n diu l'estat de benestar, on l'exemple seria Suècia, paradigma, no? I que principalment l'efecte que va tenir el comunisme va ser que qui més se va beneficiar van ser les classes mitges europees que no el van patir, perquè van veure com, per com a conèixer d'estar molt del comunisme, van veure com la seva qualitat de vida augmentava. És a dir, aquí és un cas, fixeu-vos, el moviment de fronteres que hi ha, Polònia se mou cap a l'esquerra. Tots aquests territoris que pertanyien a Alemanya passen a Polònia. I els que van ser de Polònia i Ucraïna, Stalin ho fa moure cap a l'esquerra. Tota aquesta minoria d'alemanys són expulsats. Literalment, 12 milions d'alemanys han de sortir d'un dia a l'altre cap a Alemanya. No sé si serà un dia federal, però gent que havia viscut tota la vida allà, és com si vosaltres diguéssim demà vespre, que fa els trastos, m'han anat a l'estació i m'han anat a la península, i deixeu-vos a i tot, i ja no tornarem mai més aquí. Això és el que va passar. Això també és una neta genèmica. Què va passar? Que Potsdam, en Stalin, en Roosevelt i en Churchill van dir que volien estats homogènia, ètnics homogènics. No volien repetir les experiències perquè això era una font de conflictes i més tenien minories alemanyes que ja després de dues guerres ja estaven cansats i va desesperar quan han de pagar. I per això se va decidir l'expulsió dels alemanys. Dels alemanys de Polònia i dels alemanys dels sudets. Aquí teniu la partició d'Alemanya que correspon a la zona de domini soviètic, no? Menys Berlín, que se va dividir en quatre, no? Va, què és important de dir? La República Democràtica Alemana és el primer estat ideològic, que neix l'any 1949, després del fracàs de l'operació del bloqueig de Berlín per part d'en Stalin, després de la creació de la República Democràtica l'any 49, crec que és setembre-octubre del 49, els soviètics fan el mateix, és a dir, la República Democràtica Alemana. L'única raó de ser d'aquest estat
és ideologia que el sustenta, és comunisme. Nosaltres som alemans, però som alemans que som un sistema comunista i com a tal no ens separem. S'havia parlat molt de la postguerra, de la possibilitat d'unificar les dues Alemanyes, de ser sí, bueno, Stalin, va fer llarga, vull dir. I després de lo que havia passat en sobreveig de Berlín per part de Stalin, ja les relacions estaven totalment deteriorades. Aquest règim va durar 40 anys, fins l'any 89. Islàndia és un altre cas de que pertanyia a Dinamarca. Dinamarca va ser envaïda per alemanys, recordeu el cap del rei que duia un senyal, no?, que tots els seus ciutadans són jueus. Els americans tenien bases a Reykjavik i l'any 44, Sanuma, que tenia poders, aprofitant el buit de poder que hi havia en aquell moment a Dinamarca, perquè estava sota la cara dels nazis, decideix proclamar l'independència, organitza un referèndum, el guanya, 99% i s'independitza. El suport d'Amèrica va ser bastant important. Penseu que Islàndia està era una base molt important durant la Guerra Freda. I si coneixeu Ingrid Asson, el gran novel·lista de la novel·la negra, doncs té moltes novel·les ambientades durant aquesta època. No? Si vol recomanar La dona de verd, que és una gran novel·la ambientada durant la Guerra de la Independència. I a partir d'aquest moment, doncs, Islàndia se va independitzar. Bé, tot el cas d'Israel, només per explicar com d'important és que tinguis, que interessi qualcú que siguis independent. Ja sé que no és Europa, però està absolutament vinculat a Europa pel tema de l'Holocaust dels jueus. És a dir, quan l'any 49 se decideix crear l'estat d'Israel, té suport dels Estats Units i la Unió Soviètica, pràcticament se pensava un pla de separació entre dos, un estat jueu i un estat palestí. Els palestins van encomandre la ingenuïtat de no acceptar aquest pla i aleshores els jueus ben armats i ben van continuar. Israel sempre ha estat la punta de llança de l'interès nord-americà a l'Orient Mitjà. És fidel aliat dels Estats Units. Tots els incompliments de drets humans que ha complit contra els palestins dels Estats Units sense suport nord-americà no haguéssim pogut fer. I ara no us entrarà, però amb això sí que vull reflectir quina és l'importància de tenir suport d'estat. Aquí de dir molt clar que interessava qualcú que fos independent. I si l'estat d'Israel no hagués tingut el suport dels Estats Units, ho hagués tingut molt difícil de recollir, sobretot en un entorn absolutament hostil per part de la població palestina i àrab en general, que els de l'Orient van a mort. Aquí teniu el tema de la partició, el que era el pla de Nacions Unides i com ha anat quedant, que al final doncs, els palestins tenen la Franja de Gaza i aquí doncs, es vinculat amb unes condicions que l'estat d'Israel s'ha parat per fora tot el dret internacional, o així de clar. Bueno, ara anem al cas de Malta, que Malta doncs, formava part de l'Imperi Britànic. Pensau que hi ha una conferència durant la Segona Guerra Mundial a Malta per preparar la postguerra. Malta és un país de parla aràbica, vull dir, el maltès és una llengua aràbica, no és una llengua ni romànica, i pertany al món aràbic. I doncs, als anys 56 varen decidir que ells volien l'independència. No? Bueno, Londres va promotre una home rule. No? Londres, que hi ha en Penyafi el Bosson, aquell de... que sempre diu, si no te quieren, no vayas. Pues el britànic, que si no te quieren, no vayas, i al final se'n van. Se'n van, però sempre tenen sistemes de controlar quan se'n van de seguir controlant un poc tot el que tenen. Ell va un referèndum, va guanyar, i l'any 64 se'n va guanyar l'independència. I bueno, això va anar, però bueno, suposo que va, ja se va ser militar corresponent del britànic de Som Motiu, que vull dir, bon anar amb una base militar. Va, bueno, això és el que Europa l'any 75, no, permeteu. Això és el que l'any 75 i és una Europa
dividida en dos blocs totalment enfrontats. França i Portugal estan fora d'aquest món, venen dins la dictadura de Salazar i en Franco, i la resta d'Europa, doncs, han estat 40 anys, bueno, gloriosos, 30 anys gloriosos, hi ha un sociòleg francès que diu que 30 anys són els millors anys de seguretat de l'història d'Europa. És a dir, la classe mitja creix com mai, les condicions de vida de la gent són fantàstiques, el PIB als anys 60 creix un 7-8%, nosaltres a Mallorca ens vam beneficiar d'aquest creixement perquè tots els turistes que van venir d'Europa eren conseqüència d'aquest benestar europeu, accés a l'educació, com mai hi ha tant d'universitaris, sistema de democràcia parlamentari, es hi ha un pacte entre l'esquerra socialdemòcrata i la tardemol cristiana que hi ha uns guanys que no se toparan, unes conquestes socials. Són els anys de l'hora de socialdemocràcia europea, el model escandinau, pues, el Partit Socialdemòcrata Alemany, el Partit Laborista Britànic, i són uns anys en què la gent comença a oblidar les penes de la postguerra. Penseu que... I en el bloc soviètic, també, en certa manera, vull dir, hi ha gent que tindrà una casa, tindrà una feina... Són dictadures? Sí, és veritat que són dictadures. Però si hi ha menjava, i si tenim una feina i tenim una escola. Ara, vull dir, sempre que m'he fet coses d'Europa Oriental, que tot era dictadura, sí, però també tenien coses bones, coses que ara no tenen garantides, vull dir. Hem de saber que sí, les condicions del capitalisme Europa Occidental van millorar a partir de la guerra mundial, va ser per la por dels comunistes, però no per res meva, perquè el capital havia de millorar les condicions de la gent. No? Això a la gent se l'havia de molt fàcilment. No? Bueno, per què és important el 75? Perquè el 75 hi ha una conferència a Helsinki, que és la conferència europea de seguretat. Aquesta conferència posarà, reunirà els països d'Europa Oriental i Occidental per certificar les fronteres sorgides a partir de la Segona Guerra Mundial. És a dir, a partir d'aquest moment tothom reconeixerà aquesta frontera. I és molt important la frontera de Neisse, que separa la República Democràtica Alemana de Polònia. Penseu que en Willy Brandt, en sos polític, havia fet un acostament en els pirors de l'est. Penseu que fins l'any 73 la República Federal no reconeix la República Democràtica, no el considera un interlocutor vàlid. Finalment, el 75, tots se reconeixeran, hi haurà ambaixades d'un altre país. I... Però això també té un inconvenient, que serà que hauran de respectar certs elements de drets humans a Europa Oriental. I això serà l'orient de cap a 77, de Txecoslovàquia, amb Václav Havel, que intentarà un poc sostreure fonament del comunisme. Què passa? Durant aquesta època, ja dic, que no hi ha moviments. No? Penseu que durant aquests 40 anys has estat tindran uns mecanismes de nacionalització brutals, l'escola, la televisió, la premsa, la ràdio, moviment de població... És a dir, qui no recorda la Mallorca dels anys 50 era una Mallorca molt avinguda. No hi havia hagut fronters migratoris, la televisió era una cosa que en tenien una o dues cases, diaris que sabien lletra, i gent immigrada no hi havia, i tot xerrava en català. Quan quina ciutat ha trobat? Evidentment, en els canvis demogràfics, en tot això. Vull dir que tot això se produeix a tota Europa Occidental durant el segle XX, que és aquest procés de nacionalització interior que se produirà, sobretot a partir de la Segona Guerra Mundial. D'acord. Següent és la Unió Soviètica. A principis dels anys 80 s'enfonsa la Unió Soviètica i els seus satèl·lits. Això, doncs, la crisi econòmica afecta molt les estructures de surts. Què passa? A principis dels anys 80 en Gorbachev, que era un empleat del Ministeri d'Agricultura, té una reunió interna i les dades que veuen són totalment terribles. I la Unió Soviètica ha anat falsificant dades, ha anat falsificant la producció, han de destinar un 25% del PIB a defensa quan l'Europa Occidental només un 10%, per tant, llasta moltíssim el creixement econòmic, no té cap tipus de connexions a la població, és a dir, la gent passa absolutament de la política, perquè, bueno, pensar que l'Estalinisme ha estat terrible, vull dir, una soviètica, tota la repressió de Stalin, el pare que l'ambient és no te maten, però la gent és un govern
que no té legitimitat davant de dir, i la situació econòmica és molt greu. Aleshores, quan en Gorbachev l'any 80, pensava que en dos anys s'acarreguen dels secretaris generals que tenien la Gran Torràcia, Andropov i en Germenko, de l'any 85. Mira, fotos terribles quan hi havia Politburo, que tots tenien pràcticament 80 anys, tot ple de medalles de la Segona Guerra Mundial, no? Val. I aleshores això farà que s'apliqui una reforma al sistema. Però què passa? Que en Gorbachev volia reformar el sistema, però el sistema n'hi era reformable. Perquè va tocar el fonament del sistema i el sistema s'ha reformat. Aquest va ser el problema. És a dir, tu no pots tenir un sistema comunista que permeti la propietat privada i aquesta propietat privada voldrà un tres polítics. Tu això no ho pots, això és la creatura del cercle i aquest és el problema bàsic del sistema comunista, bàsicament. En Gorbachev aspirava una socialdemocràcia europea, tipus Suècia, però bueno, el que se va trobar va ser el Xile de Pinochet del 73 de privatitzacions salvatges que el va passar a Rússia al principi del 90. Va, què passa? Que quan en Gorbachev amolla, doncs tot l'interior de la Unió Soviètica comença a veure moviments nacionalistes que havien estat reprimits. Els primers els bàltics, que pas part de Molotov-Ribbentrop, havien entrat a formar part de la Unió Soviètica. L'any 89 fan, una, dia 23 d'agost de 89, fan una via humana, que coneix la gent amb una via pacífica catalana, que travessa totes les rutes bàltiques, demanant la independència. Santiago Yagolaya, en Tito havia mort l'any 80, i a partir d'aquí, doncs ja l'Itam mor es para, les coses se les embruten, sobretot per ser una sèrbia que té reivindicacions territorials. Aquí feia Iugoslàvia, el que era l'antiga Federació Iugoslava. No? Clar, això, vulguis o no, pues, se'n va sobretot per el tema de Sèrbia, de Croàcia, que seran. Pensava que l'any 85, que Srebrenica era el primer cas de neteja ètnica a Europa, després de la Segona Guerra Mundial, amb els musulmans, que se van encarregar de 5 o 6 musulmans, amb la convivència o l'inició dels cascos de l'Ontosum. Això és el mapa ètnic de Iugoslàvia, perquè vos fes una idea de com era de mesclat els temes serbis, croats, no? I que tot això, sobretot per Sèrbia, que tenia unes desitjos sobre Bòsnia i Herzegovina, i Croàcia, doncs, farà que a poc se declari, se vagin declarant guerres internes. Ara no entraré perquè seria molt llarg, li podria llegar tota una conferència, però per vols fer una idea. No? De tots aquests, Eslovènia és la més europea, és la que formava part de l'Imperi Austrohongarès i se separa l'any 91 per dir-se que els dies, sabia Eslovena d'en Puig d'allà d'en Torre, quan pot que se separa sense violència, per cert, que va decidir una situació a la Sèrbia, però bueno, hi ha un referèndum i se separen. Els altres, és molt més complicat. Tot el Kosovo, que fins al 2008 no se separa, i Montenegro fins al 2006. Kosovo no està reconegut per l'estat espanyol, no reconeix independència. Ara anirem a un altre cas, que és no bastes independent, sinó que el puta de reconèixer. Si no te reconeixen, és com si tens la sotaria dintre malalt per anar a la palma d'una coma. I ja està. No te pot moure bàsicament i no te mous. Aquest és el problema, no? Això és una metapolítica actual en què, bueno, s'han anat separant, s'han anat. I aquí tenim els cas de Kosovo, que no s'ha unit a Albània, sinó que ha format una entitat separada, encara que hi siguin albanesos. Bueno, i si no, jo ja dic que quan la cosa ja s'embruta a partir del cop d'estat d'agost del 91, ja la cosa, ja segur que, encara que en Gorbachev havia fet un referèndum per mantenir l'estructura de la soviètica com a federació o una federació, la cosa se'n va. I teniu aquí les dates de separació. Les més clares són les repúbliques bàltiques, Ucraïna l'any 91, penseu que Ucraïna havia patit molt durant la problema Stalin, Solomon s'havia carregat de 3 milions d'ucraïnes o els va matar de fam, Ucraïna era el graner de Rússia, Geòrgia, Armènia, totes aquestes repúbliques que són de tipus àrab, que no tenen res de russes, i Rússia, que se separa, i si aquest se queda hereta, seient en el Consell de Seguretat de SOMU, s'hereu de la Unió Soviètica a Rússia.
Tot això se fa en una situació de crisi econòmica, de privatitzacions salvatges, de que s'ocupa de lo que s'ha funcionat no només de Rússia, sinó també de part d'Occident. Penseu que Gorbachev va demanar ajuda econòmica per implementar un canvi de reformes econòmiques, que allò que va ser un capitalisme salvatge, una privatització brutal de l'espai públic a mans de la gent que tenia informació privilegiada del Partit Comunista. Ara, lo que aquí tenim en aquest mapa un poc el que són els estats només reconeguts per Rússia, Transnístria. Si anem a Transnístria, jo no he estat, però de fet rebelles, és un vintage dels anys 70 quan s'anés la República Soviètica de l'època, no? Vull dir, és un estat que només, com que Moldàvia són romanesos i Transnístria són russos, doncs s'han volgut separar. I és un estat que només ha reconegut per Rússia. Que poden sobreviure? Mira, sobreviuen, que vols que te digui, tampoc és tan important, però això és el que vol dir, que no només basta que siguis independent, i això és què passarà després a Rússia. Rússia, quan acaba els anys 90, privatitzacions, Europa Occidental ha guanyat la guerra de Parcau i vol invadir Rússia. Quan s'acabi el període ja el senyor Putin en el poder, dirà, ah sí, ara m'ho he humiliat, però a partir d'ara ja sabreu el que passa. Penseu que avui en dia Gazprom, el gas que alimenta Alemanya, 50% ve de Rússia, i ha estat seria el xantatge de Rússia cap a l'Amèrica. Si Rússia ha fet el que ha fet, ha volgut en Síria, perquè l'hem deixat, perquè veure, Putin és un tàctic i de ben explic, no? Però és que, vull dir, és que ell ha aconseguit dir, mira, em posen humiliats, ha estat la derrota més terrible, però ara, a partir d'ara, tornen a ser qualque cosa. Ha tornat a nacionalitzar certes empreses que s'havien privatitzat, ha aixecat uns pocs nivells de vida, ha tingut la sort que els preus del petroli varen pujar fins a 2010, i en certa manera, és un poc la revanxa de lo que va passar als anys 90. Pensar, per exemple, ara són dia 6, dia 9, la fi de la Segona Guerra Mundial. Mireu els informatius, Manel Elias, corresponsal de TV3 a Moscou, la gran desfilada que hi haurà a Moscou, brutal. Tothom sortirà amb la troca d'esperit i la medalla. Per què? Perquè al final de la Segona Guerra Mundial, que Europa Occidental és una festa administrativa, que per exemple, la gent jove ni se'n recorda, a Rússia ha substituït la d'octubre. Et serà la festa d'afirmació patriòtica. I en Putin dona totes les facilitats, tothom desfila per la plaça Roja i la intenció és que tornar a sentir el nacionalisme rus, i que és un nacionalisme molt potent, vull dir, tant com el nacionalisme francès, espanyol o nord-americà. Vull dir, els russos no s'enganen de res i se senten que han estat humiliats i que volen tornar a ser qualque cosa. Tot això ve una altra vegada en el tema d'Ucraïna. Crimea, l'havia donada en l'arquitecte Khrushchev l'any 54, Ucraïna, i en Putin les va tornar a quedar. Una altra vegada, dins d'aquesta política de desafiament, només ha reconegut per ell, aquesta nació no la reconeix Rússia, l'Europa Occidental no la reconeix, però bueno, ni que havien part, però vull dir, si allà va fora, si va bé bé, si no tan bé, vull dir, per això no em parla el que passa. O Sèrbia del Sud, el mateix. És a dir, tota aquesta part que s'havia desmembrat i de manera russes esdevenen estats independents que no s'han reconegut per Rússia. I bueno, i això ho veia, vull dir... Txecoslovàquia és de les darreres integracions, l'any 93, penseu que els txecs històricament havien estat marginats, Praga sempre ha mirat cap a Viena, Eslovàquia cap a Hongria. Catòlics, conservadors, la societat agrària, Txèquia, societat industrial. Pensau que Txèquia, de temps fins, quan preparava la independència i en tornava a Irak, és el que més apareix a Catalunya, és a dir, una classe mitja, industrial, una burgesia en consciència de ser-ho, quan el txec comença a guanyar espai a l'Alemany, a la nova república txeca, Praga és fantàstic, el seu país i tal, i Bratislava és una unitat com tal.
Vull dir, què passa? Que els eslovacs varen decidir, no hi va haver referèndum, l'any 93, diu molt volem anar, i de... I van anar, per la vida. I van separar. I els de Txèquia, i s'eslovàquia, i res més. Vull dir, jo, parlant de les memòries que tenc, aquestes que vaig parlar amb ella, sempre m'ho deia que tenia un tipus molt gros, perquè clar, ella visitar Praga, perquè per ella era la gran capital, comprat en Bratislava, evidentment, vull dir, no sé quin percentatge hi havia de població, però no hi va haver referèndum, però va ser la pròxima. És a dir, ja eren malentesos que derivaven de principis de segle. Quan hi ha la revolució, la revolta de maig del 68, la primera de Praga, una de les conseqüències positives va ser que es va federalitzar un poc l'estat i se van donar més competències a Eslovàquia, però això amb el temps no ha passat. Els txecs se consideren superiorsos als eslovacs, se consideren més cultes, més rics, més muntologia, en canvi els eslovacs són quatre pajeros, vull dir, que mira, així. Bueno, Kosovo i Montenegro, doncs els dos casos que tenim cap a finals de 2006 Montenegro, 55% de percentatge, és a dir, Solce va marcar un percentatge de 55% de gent que estigués disposada a reconeixement per la independència, el va marcar amb un 55%. I aquí se va complir. No? Vull dir, i Kosovo, pues lo mateix, però clar, hem de tenir present que... Europa és un grup d'estats i que això no els va bé. Vull dir, jo, ara ho explicarem al final, fer una reflexió, i anem a les casos sense resoldre. Eh? Però Bèlgica, és a dir, teniu la zona, Valona, Badona i Flamenca i Brussel·les. L'estat belga s'ha anat federalitzant durant el segle XX de tal manera que la darrera reforma constitucional que és del 93. Ja s'ha dit que diu que Balonja i Flamenca només tenen un bon comú, que seguretat social i el rei. De sempre, durant el segle XIX, l'estat belga s'ha reconstruït a partir de diàfrens sobre Badona i la marginació dels flamencs. Això canvia amb el temps. I també hi ha un factor econòmic, que és que a partir de la Segona Guerra Mundial la zona que se desenvolupa és la zona flamenca. És Port d'Anvers, són pocs catalans d'aquesta zona. No? En canvi, a Bolònia la indústria minera entra en crisi i les coses no li van bé. Demogràficament són 55 i 45. Quin és el problema per la independència? A Brussel·les. Brussel·les està dins la zona de Badona, però és una regió a part, només un 30% parla flamenc, és la ciutat de la burocràcia i comunitari, i els flamencs consideren... I a més hi ha una llei que estableix les fronteres lingüístiques que a partir d'un percentatge... bueno, els flamencs se queixen d'aquests valors, els ingleixen. I que han hagut d'establir unes fronteres lingüístiques molt clares sobre l'única oficialitat. L'única llengua oficial aquí és a Flandes, és el flamenc, l'única llengua oficial és el való, i a Flandes que, i a Brussel·les que viuen. Són dues comunitats que viuen, el sistema de partits és separat, les opinions separades, a l'esquerra. No? Vull dir, el rei que diu la meitat en flamenc, i en francès, i poc de pagaments. Bueno, Gibraltar. Bueno, Gibraltar és un cas curiós perquè va passar en el govern britànic l'any 1713 per ser estat d'Utrecht. Que va ser el preu pactat per la tradició catalana. És a dir, per ser estat d'Utrecht, els britànics, els molt grans desarrenjats, i se van quedar a Gibraltar. Gibraltar, l'estat espanyol, bé, Gibraltar molt senzill. Quan jo tenen un altre cotxe, tenen un altre cotxe. Jo no el meu, el cotxe, espero. Això passa el mateix. I per molt que l'estat espanyol reivindiqui, vulgui dir, no, a més, això és una zona molt econòmica, molt desenvolupada, el port de Santa Maria, tot això és una zona de part, d'atur, de 50-60% d'atur, per dir, tothom, 10.000, crec que 5 o 6.000 persones entren cada dia a fer feina a Gibraltar, i hi ha hagut dos referèndums d'autodeterminació, un el 67, que van guanyar per un 70, i un el 2004, que el van guanyar per 99% de gent que volia ser continuar sent independent. Per tant, ara que has Brexit, l'estat espanyol vol
con negociar la cosa sobirania, però... Vull dir, no, no era res que fer. I és una cosa que l'estat espanyol t'ho clava molt a dins. I un dia l'ambaixador britànic li va dir això, si negociam lo de Gibraltar, també ho hem de negociar dos catalans, perquè està dins l'estratat, un dret que van... Això que n'hi ha, doncs bé, dues places de l'Espanya on se va formar l'escola d'estat del 36, la zona reprimida, no crec que Espanya s'ha d'escriure aquestes dues zones del Mar de l'Oc, ni ganes tampoc en tenen gent que viu allà, vull dir, és una entrada a Europa, vull dir, no ho va fer. El Sàhara és un cas que il·lustra quan no interessa que sigui independent. És a dir, el Sàhara formava part d'Espanya, el 75 s'havia fet un referèndum, quan en Franco s'ha mort, s'organitza la marxa verde de Marruecos, i el Marroc, pel tractat de Madrid el 75, la meitat va per Mauritània i s'altra per el Marroc, i el front saharaui que doncs, va controlant. Què passa? Ens hem de ficar dins la lògica de la guerra freda. Els Estats Units tenien molta poder ja als anys 70 i no volia un estat socialista al Sahara. I per tant va donar suport al Marroc. I si el Marroc ha fet el que ha fet, el Sahara ha esperat que ha tingut suport nord-americà per fer això. Som bastant pessimistes respecte al futur del Sahara, malgrat el pla Baker, tots els plans que hi ha hagut, perquè tanmateix això seria, volen fer la seva opció per viatge entre el 75, però els marroquins poden sí, però actualitzat, clar. Si hi ha 300.000 més marroquins ja se'n gaudaran, no? I aquesta és el punt de discòria. Això és el territori original. Altres casos en què, bé, a veure, Escòcia tenim, que va tenir un referèndum l'any 2014. Westminster va cedir a fer un referèndum, però no sap res històric. Va cedir que si perdien, hi havia millores a l'autogovern. No s'ha quedat com estava. Això la gent no ho sap. Va perdre el sí, va ser el 9, 40, 55, el 5, 45, però Wayne Fister els va prometre un millor resultat. Què passa? Que ara sobre Brexit, Sturgeon va tornar a fer un referèndum, però bé, jo els diria que les altres coses no haguessin fet el 2014 si no estava a Sucòvia. I sobretot sabien que Wayne Fister no els donarà l'oportunitat, per molt de Brexit que hi hagi, i tanmateix el Londres sortirà de l'Unió Europea, i no els donarà el referèndum a l'oportunitat. Vull dir, se quedaran així, pensava que històricament, fins als anys 70 havia estat una zona controlada pel Partit Laborista, en la crisi de Thatcher, va passar i en el temps, en fent això. No és un nacionalisme lingüístic ni cultural, eh? Penseu que aquí tothom parla anglès, es gali que les coses només se parla un 1% de la costa d'aquí, i és l'Alans, que és un anglès mal parlat i està qualificant, un sentiment identitari molt de tant. Flandes ja n'hem parlat un poc, i el tema és sempre crisi de govern, vàrem estar fa 4 o 5 anys que no sé, mig dia fora govern i no va passar res, perquè tant és i per aconseguir. Flandes és un motor econòmic brutal, brutal, brutal. Serà independent? No ho crec. Crec que les coses se mantindrà en aquell nivell. Després tenim el cas de Llombardia, el Vèneto, però bueno, tota aquesta sanitària que ha fet la unificació i que s'ha aixecat un munt històricament és que ha mantingut el sud i per això va sortir la Lega Norte, que protestava, que... no ho crec. Senzillament crec que l'estat italià té un sistema d'autonomia, sé que té més autonomia a la part del Sud-Tirol, que a partir de la Primera Guerra Mundial va passar d'Àustria a Itàlia. En Mussolini es va intentar italianitzar, es va obligar a aprendre italià, es va fer canviar els llinatges per llinatges d'Alemanya i italià. Però a partir de l'any 48 se va establir un pacte entre l'estat austríac i Itàlia i tenen una autonomia molt forta. Per tant, de tal manera que és partit nacionalista del Tirol, que van portar les eleccions des de fa 40 anys o 50, tenen el grau més alt d'autonomia, tenen un sistema bilingüe, si veuràs el bilingüe Raymond Messner, que són els Tirol, no? D'aquesta part d'Alemanya, no ho crec. Després tenim Còrsega, que és l'única que té una certa autonomia en l'estat francès. L'estat francès és un estat molt centralista, ni tan sols ara ha otorgat la oficialitat dels Corts a l'illa de Còrsega.
I encara que el Taramoni, perquè no sé si t'acords, té la majoria de l'autonomia, és molt difícil, crec, bé, no hi ha autodeterminació ni res de tot això. França, no, que va. Molt maco. Sí. Bueno, si és Feroe, se suposa que pertany a Dinamarca, han d'organitzar un referèndum, crec que d'aquí a un o dos anys, tenen una autonomia molt alta, tenen un idioma propi que les feroes, que ho parlen de 1.000 persones, però bueno, si s'independirà tampoc no passarà res, vull dir, som un dia que està allà i el món continuarà, vull dir, Dinamarca, pues, no sabem, també té el tema de Groenlàndia, Dinamarca. Vull dir que també és el mateix cas que pot ser que sí, pot ser que no. Però si s'independissin, tampoc no canvia. És a dir, el que havíem dit que era el joc de poders que hi havia a principis de segle, aquests dos territoris no signifiquen res, aquest joc de poders. Bueno, Xipre és el cas de que l'any 60 els britànics se'n van, s'intenta una república unificada, però les disputes entre la minoria turca del nord i Xipre, els grecs, l'any 74 provoquen que se separin les dues. No? Clar, què passa? Que només la part nord és reconeguda per Turquia, la resta no la reconeix. Tenim aquí la base, que ho havíem dit, la base de Regne Unit, però el que interessa tenir la base militar. I tot això fa que, bueno, ha hagut, crec que s'aparta aquesta esmena de la Unió Europea del 2004, hi ha hagut un pla de modificació, però crec que és molt difícil que se superi aquesta divisió. No crec que s'unifiqui, no veig possible. Bueno, això és Holanda, és cas d'esparlars. Pensau que Flandes i Holanda parlen la mateixa llengua i tenen el tractat de la Unió de la Llengua Irlandesa de l'any 1980, que actua com a un codificador i que han seguit la mateixa norma ortogràfica i gramatical. Això és molt important perquè si no el meu irlandès hauria quedat separat de la branca holandesa. No? Bueno, la carta suïssa és un cas de, bueno, a l'excepció que confirma la regla, és a dir, un cas plurinacional, cada cantó té una única llengua oficial, els italians, els francesos, els alemanys que són el 70%, que parlen el Baitoig, que és un alemany que està molt mal d'entendre, el reto romànic que el parla 1%, però no crec que Suïssa... No, vull dir, és una cosa que tothom està bé així com està. Total, se respecta molt la plurinacionalitat, tu saps que si te'n vas un cop a la casa per l'assessor que tenen l'alemany, no hi ha cap tipus de problema. Bueno, les cartes d'Escòcia ja n'han parlat. Va, Irlanda del Nord, és a dir, ara, com ho fem vostè del Brexit, pues, hi pot haver una frontera. Penseu que Irlanda del Nord l'any 68 hi va haver casos de violència que va esclatar i que durant 30 anys va tenir l'exèrcit britànic desplaçat Irlanda del Nord pel tema de Sira. Bueno, la lluita armada al final ja cansa tothom, i les ferides que provar són molt males d'avui. A partir de l'estrat d'Estormont, pues, se va fer un parlament i ja decidiran els irlandesos que vol per poder ser. No veig possible ni factible una unificació a Irlanda en el futur. Primer perquè els que ho volen de cada manera són els britànics que viuen allà. I segon perquè per demografia són majoritaris. I en cas que hi hagués un referèndum de determinació, perquè bon, la majoria de quedar com a parlament. Però el Regne Unit el que volia era acabar amb el parlament, perquè era una senzilla passar a les públiques de l'estat britànic i per la societat, perquè pensava que el terrorisme se sap com comença, com sap com acaba, i les ferides que deixa són terribles, no? Són els Països Baixos que ho saben exactament, perquè són dos moviments terroristes que neixen en el mateix temps. I jo que m'has perduts que pots ser minories a França, el bretó, l'alsacià, l'occità, el català, totes les minories a França lingüístiques són patuotes en procés de substitució i de mort, vull dir. I el mateix pot passar un poc en Itàlia, la minoria, crec que és, bueno, el sard, el català, franco-provençal, és a dir que aquí surt un poc el alemany, però el reto romànic hi ha minories gregues per Itàlia, però tot això... Tenim una bona voluntat i quatre predins i quatre costellades i tot el que va més.
Inglaterra, perquè tenia un mapa lingüístic de desgàric, però és un mapa bastant optimista. Sí, i a Feroé ja n'han parlat un poc, que faran un referèndum, és possible, no se sap. Groenland és el mateix cas, només està habitat per la costa, però possiblement, no millor. I aquí tenim el mapa lingüístic d'Europa. Bueno, l'estat espanyol, ja no vull allargar més perquè tot sap el que passa i per tant ja ho deixem un altre dia. Només, sí que conclusions, és que s'ha mogut molt aquests darrers 100 anys, ara és un cas que crec que ocupa un poc l'escat de Catalunya i, bueno, i només, moltes gràcies per la vostra atenció, i només comentar llibres, Postguerra d'Antoni Jut, un gran llibre per entendre la història d'Europa Occidental després de la guerra, Crítica de la nació pura d'allò que s'ha mirat molt, un gran llibre per entendre el que és una nació i quins són els elements que donen peu a una nació, dos sobre la sessió lingüística, de Bernat Joan, sobre com s'ha de normalitzar la llengua d'Europa Occidental al segle XX, i aquesta és la teorització de la normalització que així. I aquests dos films, que són Habermann, que parla de l'expulsió dels alemanys dels soviètics durant la Segona Guerra Mundial, després, i Michael Collins, sobre l'independència d'Irlanda. I amb això, doncs, perdoneu si he estat un poc massa llarg, i gràcies a la vostra atenció.